El mestre de l'Illes la Vereda, Ivan Carbonell, ha guanyat el 25è Premi Enric Valor de novel·la en valencià 2019, dotat amb 20.000 euros per l'obra Balada de la frontera, Cròniques del Sud. Segons ha informat la Diputació de València, un total de 36 autors han concursat enguany, 13 més que l'any passat. Este guardó anava a entregar-se en una cerimònia inicialment prevista per al passat 26 de març i que va ser ajornada per la crisi sanitària. Ara està previst que tinga lloc la pròxima tardor en el municipi de Castalla. Balada de la frontera és el primer volum de Cròniques del Sud, una novel·la coral ambientada en l'any 1304 del nounat Regne de València. Diferents personatges participen en una trama d'intrigues polítiques, conspiracions, profecies i persecucions en la frontera sud, on es decidirà el destí de la corona d'Aragó. Ivan ha publicat les novel·les La promesa del galès, Premi Ciutat de Sagunt, La paciència del Minotaure, Premi Literatura de Viatges de Benicàssim, La lluna per tots sants, Premi 25 d'abril de Benissa i La cançó del Mag Merlí, Premi Isabel de Villena per adults. Amb 24 novel·les guardonades, el certamen és considerat un dels esdeveniments més importants de la literatura valenciana entre autors, lectors, crítica i cercles culturals. Suposo que aquesta persona ho recordarà.